Bona nit, soc l'Ernest Moya, de Barcelona, resident a Canet de Mar i a l'actualitat a Santo Domingo, República Dominicana. Tinc 58 anys. M'adreço a vosaltres amb aquest vídeo per exposar-vos la meva situació límit conseqüència d'aquesta pandèmia. Fa 4 anys i mig que visc aquí. Soc electricista industrial, residencial i de seguretat electrònica. Acomiadat de la feina després de més de 3 anys sense cap tipus de liquidació. Porto 7 mesos sense gairebé cap ingrés. No puc comptar amb els pares de més de 80 anys ni amb els germans, tots dos sense feina i amb fills grans a casa. Tampoc tinc cap prestació de l'estat espanyol i una ajuda que estic tramitant a través de l'ambaixada també està aturada de fa més de 2 mesos que no em diuen res. Tinc un deute de 4 mesos i mig de lloguer on estic visquent. I el dia 15 d'aquest octubre, si no faig front al pagament, em faran fora al carrer. No tinc cap familiar aquí, ni on anar. Necessito ajuda per afrontar aquest pagament i no sé a qui recórrer. Aquí no han tret cap decret de protecció de la vivenda ni de congelació de desnonaments. Per això em poden fer fora qualsevol moment. Ho perdré tot. Qualsevol aportació o ajuda que poguéssiu fer-me, per petita que sigui, us ho agrairia eternament. Gràcies per la vostra atenció. Bona nit a tothom.